Quatre anys després de tancar la presó de Figueres, avui s'ha fet oficial la cessió d'aquest equipament a la ciutat i se n'ha firmat el traspàs. El recinte ocupa 10.000 metres quadrats en un espai cèntric. A l'antiga presó encara s'està debatent què s'hi farà, però la zona verda que hi ha al voltant ja és clar que s'hi construirà un nou edifici nou per acollir una escola que ara està en barracons. L'escola Carme Guasch de Figueres va néixer fa 12 anys en aquests barracons i pràcticament des d'aleshores que estan pendents de la promesa que el nou centre es faria a l'antiga presó. La sessió d'avui, al Departament d'Ensenyament, és un pas més en la seva lluita. Ho veiem més a prop, no? No ho sé, ens han dit tantes vegades que serà que sí, que, bueno, nosaltres estem positius, la veritat que estem positius i esperem que sí, però, bueno, fins que no ho veiem, el projecte redactat i un projecte amb cara i ulls, perquè el que volem és una escola igual a que totes les altres escoles de Figueres. Els nens necessiten una escola igual com tots els altres. Els murs de la presó s'enderrocaran i la nova escola s'ubicarà a l'espai exterior de l'edifici històric. Precisament l'Associació de Veïns demana que el cos central del centre penitenciari, que està catalogat com a bé cultural d'interès local, es destini a usos pel barri i proposen fer-hi una biblioteca i un hotel d'entitats per revitalitzar la zona. Això és una cosa que més o menys incentivarà el barri, perquè és clar, aquest barri, què va passar després d'haver-la buidada, doncs va quedar molt mort, perquè doncs hi venia, sempre hi havia moviment. I ara, esclar, d'un cop ja van treure la gent i va quedar, diguéssim, ja sola, doncs tot ha quedat més mort, tant les botigues com els bars, com inclús coses que s'han tancat. Mentre no es construeixi l'escola, a l'espai verd s'hi farà un pàrquing per al barri de 100 places.